Els fets varen passar de vés la 1:30 de la de matinada passada al carrer Indalecio Prieto, la barriada de Sant Andreu. Per motius que encara s'investiguen, un home de 41 anys va apunyalar un altre home de 43, d'origen senegalès. La víctima era client habitual d'aquest bar, d'on havia sortit minuts abans de ser apunyalat i on va tornar per demanar auxili. La propietària del negoci, que amaga el seu rostre per por a represàlies, ens conta com va viure el succés. Vienen de por allí, venía solo, creo. Y suelta aquí la bicicleta. Me pide los dos chupitos, venía con un paisano suyo. Se toma los dos chupitos, se sale a la calle. Se van para allá. A los 10 minutos, cosa así, viene y me dice, llama a la policía, que me han pinchado. Y yo cuando llego, lo he visto ahí sacando esto. Oh, estaba mal, de verdad. La víctima va ser traslladada immediatament a l'Hospital de Sant Llàtzer, on encara continua ingressat amb una ferida greu a l'abdomen. Avui matí ha estat intervingut quirúrgicament i continua estable dins la gravetat. Mentrestant, el presumpte agressor, que va ser detingut poc després dels fets, es troba en dependències policials en espera de passar a disposició judicial.